anys i ja... Andrea Romero ens havia acostumat a les alegries des de ben petita, però 2023 no està sent el seu millor any. El vot a categoria absoluta sempre és complicat. Aquest any ha estat una mica transició també, perquè he passat de categoria absoluta, et dones compte que hi ha gent que es dedica professionalment només a atletisme i que el nivell ha pujat moltíssim i has de tenir una mica de paciència i bueno, estic en aquest procés d'adaptament. La Formenterera sempre ha estat una de les grans promeses del mig fons espanyol. Té els rècords absoluts de Balears de 1.500 i 3.000, el rècord d'Espanya dels 2.000 sub-23 i acumula títols nacionals per edats a la pista i al cross. Ara s'ha d'adaptar a la nova realitat. La pressió, aquest any m'ha jugat una mala passada també. L'any passat venia una categoria sub-23 que havia guanyat tot, tenien bons resultats i tot va sortir rodat sense pensar-hi molt. I el moment que t'estanques una miqueta, el cap te va a 1000 per hora, comences a dubtar de tu mateixa, de si hem fet bé la feina, de si tu ho has donat tot, si mentalment estàs bé. La pressió me va posar i m'ha costat una mica aquest any. Especialista en cross, ha de buscar la seva millor distància a la pista en vista al somni de qualsevol atleta, als Jocs Olímpics. És difícil ara mateix somiar amb uns Jocs Olímpics i d'aquestos 2024 no ho puc ni pensar, però bueno, és una cosa que m'agradaria lluitar per un futur, estar cada volta més prop, però encara no tinc clar quina és la meva prova al 100%. A veure si tiro ja cap a 5.000, si puig cap amunt, perquè tothom em diu que hauria de tirar ja cap a, diguem, 10.000 i pensant a llarg plaç en fer potser mitja marató i marató. Una lesió que s'ha allargat més del compte tampoc no ha ajudat n'Andrea enguany, però de tot s'aprèn. El camí també hi ha pedres i necessitava també aquella pedra perquè m'ha fet aprendre també molt i valorar.